Dia 15 de juliol va ser un dia molt important per Menorca en molt de sentits. Va ser el dia de l'inauguració de la Galeria d'Art Hausen and Wirth Menorca a Silla del Rei, en Esport d'Amor. La Hausen and Wirth és una de les galeries d'art contemporani més importants del món. Les seus més conegudes de la prestigiosa companyia d'art són a Nova York, Hong Kong, Londres, Los Angeles, Zurich i ara també Menorca. Gràcies a la inversió privada de 4 milions d'euros, el projecte compta amb 1.500 metres quadrats distribuïts en 8 galeries, una botiga, un restaurant i un espai educatiu i d'investigació. D'ençà que té en curs de la raó, sent gemegant els nostres polítics, especialment d'esquerres, del model turístic de sol i platja, anhelant un turisme de qualitat que superàs el tot inclòs de l'hotel per moure per Silla, interessar-se per la gastronomia i la cultura local i que inclús intentàs integrar-se dins la vida menorquina. I ara que per fi començam a tenir un poc d'aquest turisme de qualitat, tampoc mos va bé. La consellera insular de Vivenda, na Cristina Gómez de Podemos, diu a un reportatge a eldiario.es que está llegando gente que busca en Menorca cosas que ya hay en otros sitios como Marbella y que no queremos ser Ibiza ni ningún lugar de banalidades. La segona frase és populisme i treure les coses de context, a part d'una ofensa en els nostres germans eivissencs. I la primera recorda a la ja mítica frase de l'alcaldessa de Ciutadella de que juguin a golf a Mallorca. La qüestió és que ara tenim una nova amenaça per mort d'aquest turisme de qualitat tan dolent i perjudicial per la nostra illa, especialment per l'economia. La gentrificació. Segons la RAE, aquest neologisme és un calc de l'inglès que s'empra en sociologia i urbanisme per descriure el procés d'ocupació de zones urbanes populars per part de classes mitges i altes, que suposa la seva revalorització i el desplaçament dels habitants tradicionals. La paraula anglesa gentry fa referència a l'alta burgesia, la petita aristocràcia o a les famílies adinerades. Però és que això no és tot. En declaracions en el diari Menorca, la consellera Gómez de Podemos ha assegurat que estos inversores que vienen ahora aquí por la galería juegan al Monopoly. Para ellos, Menorca es un barrio. I per jo el més fort és llegir. A Gómez le preocupa que el tirón de Hausen and Wirth y todo lo que conlleva suponga que personas atraídas por su estela, ahora parece que Menorca está de moda, sobre todo visitantes con un poder adquisitivo insuficiente para comprar una gran propiedad, pero que sí pueden hacerse con un piso a modo de segunda residència, a l'Artau. I com no, la solució és la que ha funcionat a 0 països del món. Més intervenció de l'administració pública per imposar límits de preus i més regulacions. Que la consellera de Vivenda consideri un problema el turisme de qualitat demostra que mos governen radicals que estan en contra del progrés econòmic i social de Menorca. I és que els neocomunistes de Podemos sempre estaran en contra del turisme i de tota iniciativa privada que suposi un avanç per a la societat menorquina, ja que com més lliures siguem i més capital tinguem els ciutadans, manco necessitarem en el seu socialisme que és pan para hoy y hambre para mañana.